Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Estic cridant perquè fa molt fred. Foteu-li el like, foteu-li a totes les coses que el pugueu donar, perquè avui, el vídeo d'avui, no ve calent, ve fred, perquè fa molt de fred, però moltes novetats. Bueno, ja les sabeu, demà juguem, avui, perquè això s'està penjant, no sé ni parlar ja. Dissabte, 11, 2:45, aproximadament, el vídeo d'avui, veieu, totes les novetats que ens estan penjant aquests dies, tot el pàrquing completament formigonat, l'entrada com l'estan treballant, que cada cop li posen més panells, i també us adonareu de la baixada, per dir-ho d'alguna manera, de productivitat que hem tingut en un divendres de feina, com seria un divendres ben parit, que sempre estàvem rematant totes les operacions que ens havien quedat pendents a la setmana, que no havíem aconseguit rematar. Doncs aquest divendres no està fent res. Òbviament, demà és el primer partit, vol que tot estigui perfecte, no pot fallar res, i avui les grues no s'han mogut, s'ha anat treballant en parts superficials del pàrquing o a la part de l'entrada del pàrquing que comentàvem, i ja veureu quines coses han canviat, com han anat habilitant totes les àrees, com han anat netejant perquè demà, perquè avui surti tot espectacular. Així que quedeu-vos. Crec que el vídeo d'avui no sortirà gaire llarg perquè hem anat bastant per feina. Ja us dic, fa fred, des de dalt també hem gravat i com no hi havia gaire moviment, però bueno, han passat coses divertides amb els tios de les escombres. Espero que gaudiu molt el vídeo i què dir-vos? Comencem des del balcó. I aquí comencem la panoràmica. Ja veieu, quina tranquil·litat. Així fa goig tenir les finestres obertes, quina llàstima que fa 5 graus a fora i fa un fred que pela. Ara mateix m'estic morint de la rasca que fa, però bé, hem de fer videoresum, hem de fer vídeo per veure com va evolucionar això. No tenim treballadors, estem a divendres, ara mateix són 4:45 de la tarda i com veieu ja no queda pràcticament ningú, només queda el nostre estimat esquadró escombra. Mira-te'ls, Aquí estan. Aquí tenim els de relleu. Estan amb les escombres preparades per quan els hi toqui, o potser s'estan amagant, estan al sol perquè fa molta rasca. I a part d'això, ja veieu, és un dels problemes que comentàvem que podria passar en vídeos anteriors, que és l'inevitable enlentiment de les obres per anar jugant provisionalment. Jo crec, si ho fem així, és que ens compensarà sí o sí, així ens permet començar a facturar aquests seients VIP, aquestes no sé quantíssimes localitats de 20.000 euros que tenim a la part de tribuna de la primera graderia, just al darrere de tot aquest formigó i de aquestes peces metàl·liques. Doncs tenim molts diners que facturar, molts diners que han de comptar el balanç de l'equip, el balanç del Barça per poder encarar l'any fiscal com toca, i també el que estàvem comentant, no? L'esquadró escombra deu estar una mica fins les pilotes, que avui és un dia de molt de vent i totes les tones els està bufant tot el que fan. No sé ben bé, abans sí que he vist que tenien com una línia que anaven enretirant, ara mateix no sé ben bé el que estan fent, però bé, ja veiem com el vent ja els hi fa la feina i s'emporta tota la merda cap als pisos del voltant. Doncs bé, anem a comentar com van les obres, un pèl com van les obres de la primera anella VIP. Han començat. Veieu com està col·locada la ferralla per la paret? Han començat ja a assentar millor tots els separadors que tenim fets amb aquests blocs de formigó prefabricats. Bon material, aquests blocs de formigó prefabricats, no com els que estan posant al Nou Mestalla. I ja veieu també, a part de totes les feines que estan fent a la primera anella VIP, per exemple, tota aquesta zona també estava neta, ja veiem que van emmagatzemant cada cop més material, sigui als voltants o per l'interior.
Veiem com han anat col·locant ja fins i tot unes bigues d'algun parts de l'estructura per on hauran de col·locar de vidre a vidre i on tindrem, probablement en alguns punts del centre d'aquestes sortides, les portes de vidre que ens permetran, què permetran accedir als afortunats que estiguin a l'anella VIP al primer mirador. De fet, aquí també veiem com tenim aquests foradets preparats per també col·locar aquestes bigues. I veurem quan ho comencin a col·locar com va quedant. A part d'això, a part del segon al tercer mirador, estan acabant de col·locar les bigues, molta part de la tercera graderia ja col·locada. Veiem com ja fa temps tenim col·locat tot aquest tram de la tercera graderia i fa cosa d'una setmana s'han posat les piles i han fet una tira més per aquí, per la zona de Gol Sud. La veritat és que tota la part del lateral ja està bastant avançada en el que respecta a aquesta tercera graderia. I ara ja veurem, és el que més ens preocupa, anar veient com avançarà, quin ritme aconseguirem tenir a l'estadi, anant jugant mentre l'anem construint. Jo crec que serà el més complicat. Jo també crec que avui no s'està fent res perquè demà és el primer dia. Això és com tot, quan és el primer dia vols que tot surti perfecte, no vols que hi hagi absolutament cap problema. Mira, aquí ara se'n van a provar, han agafat uns quants xurros de piscina i van a provar les piscines dels vestidors perquè demà els jugadors puguin gaudir-les al màxim. Aquí s'ha de provar absolutament tot. No podem deixar cap detall a l'atzar. Així que ja tenim els 3 herois que van a fer proves a les piscines dels jugadors perquè l'aigua estigui a la temperatura que toca, no fugui res cap a cap banda, que les dutxes estiguin bé, que no es trobin cap vidre quan es dutxin, perquè clar, com acaben de passar unes obres, no vagi a ser que hi hagi encara peces o sobres de les obres pel terra i ja ens puguem fer mal. Aquí ja han arribat, ja s'han trobat les dues esquadres. Mireu com li donen. És com quan els raperos es troben, no? I es comencen a vacilar entre ells, doncs és igual. Ara aquí es trobes entre les dues esquadres d'escombriaires i llavors doncs es posen una escombra davant de l'altra per demostrar com s'escombra, com s'escombra correctament a l'estadi. Allà darrere tenim un altre que ho fa, es nota que ho fa per ofici, ho fa perquè és la seva vocació. Ell no vol mèrits, no vol reconeixements, a ell li agrada escombrar, li agrada fer la feina ben feta i passa totalment dels altres que només es dediquen a vacilar-se entre ells. Doncs bé, el que està segur és que amb l'èmfasi que li estan posant a cada metre de l'àrea de per on accedirem a l'estadi, segur que estarà impecable demà. Tot això estarà impecable, ho podreu llapar i tot. No sé, estic comentant això perquè, tal com us deia, no hi ha gaires novetats, avui no hi ha molts treballadors fent res, ara menys, ja us dic, són pràcticament a les 5 de la tarda i durant el dia d'avui sí que han col·locat tota aquesta part impermeabilitzant a la zona central de tota aquesta formigonada que li han fet a l'estadi. Mireu també com ja han posat aquest impermeabilitzant i bé, ho anirem veient aquests dies com va creixent tota aquesta àrea, encara que també l'aniran cobrint de formigó a mesura que vagin
desplegant-la. Aquí també han muntat un muntanyot de terra, no sabem d'on l'han tret, però bé, segurament serà o per anar fent a formigó o ja ho veurem, que sí que veiem que ho tenen tot molt i molt ben enllestit. Doncs bé, després de veure les aventures dels nostres quadres d'escombriaires, aquest també, o és aquesta o aquest, pobre, clar, quan té les portes tancades, ja pot tenir bateria al mòbil, perquè si no... Abans estava mirant la paret, estava assegut just aquí, mirant la paret, i va passant l'estona. També, a comentar, mira, hi tenen les papereres preparades per llançar ampolles d'aigua que superin les mides reglamentàries que consideren els agents d'accés perquè no li puguis obrir el cap a algú si et poses una mica piripi amb la cervesa sense alcohol que venen a l'interior de l'estadi. I a part d'això, ara sí, hòstia, fot molt fred, Fot molt fred, però bueno, baixarem avall, a veure què tal. Donem la volta, ni que sigui, a gravar 4 coses. Va, som-hi, cap al carrer. Ja estem per aquí, ben abrigats. Ja li podeu rebentar el botó de like avui, I el hype i tot, ja podeu rebentar. Fot molta rasca. Mira, ara arribem ja a l'estadi. Mireu quina preciositat. Ja es veu gent també per l'interior, Ara mirarem des de quan ens acostem a la part de tribuna on mirarem millor. Però res, no gaires novetats a comentar-vos. Aquests dies han col·locat unes xarxes més grans a la part del primer mirador per anar treballant més exhaustivament. També han col·locat una xarxa extra a la part del 0,5, tot aquest tram que encara no tenen fet perquè és justament on junta amb la junta de dilatació. Ves aquí. I bé, anem a creuar. I aquí ja podem veure també, com ja queda res, pràcticament. Ja hauria de quedar molt poc perquè ens comencin a treure aquestes tanques del carrer, perquè pràcticament està totalment enllestida aquesta zona. Ni que sigui, ja us dic, ni que sigui tot aquest tram ja està col·locat als vidres, potser no volen que facin malbé les portes, però bé, tampoc se'n veuen gaires i tard o d'hora aquestes portes també quedaran donant al carrer. Llavors no ho entenc, ja també tenen col·locades càmeres de seguretat i ho tenim tot ja ben col·locat. Tenim un dels accessos per la part de travessera de l'Escorç, que aquest sí que va cap a l'interior de l'estadi. I per aquí continuem amb aquesta part, amb aquesta zona que cada cop li queda menys perquè ens l'habilitin. Ja veuràs que avui encara em donarà temps a donar la volta, però se m'anirà la llum. No, esperem que no. Ara mateix deuen ser això, a vora les 5 i alguna cosa. Un altre dels accessos cap a primera graderia. Quina preciositat, quina veritable preciositat entrar a la zona de la primera graderia, perquè és dels punts on ja podem tenir la veritable sensació quan estem entrant i encara no hem arribat a les localitats de que l'estadi està acabat. Perquè veus tota la gespa, totes les localitats ben col·locades. Sí que quan ja entres a la teva localitat ja... o estàs a una de les localitats de més endavant de la primera graderia, llavors ja sí que veus que encara queda estadi per fer, però si estàs a una de les més endarrerides o una de les localitats per mobilitat reduïda, pots veure pràcticament l'estadi acabat. Aquí tenim uns quants treballadors, probablement siguin de l'esquadra, també de l'escombra, que venen a fer el relleu. I vinga, va, ara.
continuem. Avui en faré, com no hi ha treballadors avui per fer-nos fora, farem tota la passejada pràcticament per anar veient com tenen totes aquestes parts, tots els cartells ja ben col·locats, també amb els nous accessos. I també m'han comentat que tenien, clar, hi ha grans mitjans de mitjans de comunicació. Han arribat tots els seus vehicles a l'estadi. Però bé, ara sí va, pleguem, no hi ha gaire cosa més a veure. Bueno, el que dèiem, moltes furgones de mitjans de comunicació i com ho estan ja muntant tot. Pleguem i anem corrent, va, anem corrent cap a la part de tribuna, a veure si arribem. Fa un fred que pela. Som-hi! Abans mirarem això, que mai me'n recordo que aquí ja ho tenim obert, també. Estic fent el canelo, com sempre. I això, tots aquests vehicles, tots aquests camions preparats, muntant absolutament totes les comunicacions i tot el que necessitin muntar, bàsicament. Mira, tenim gent allà i tot, Uns camions d'aquests d'artistes amb escales. Molt bé. Va, anem tirant cap a tribuna. Bé, si demà sou un dels afortunats o afortunades que podeu accedir a l'estadi per veure el partit, per fer aquesta estrena, no us deixeu el buf, la bufanda. No sé quina temperatura farà demà, però avui fa molt de fred. Molt de fred. La veritat és que no m'he portat ni el cinturó, sempre porto un cinturó per poder posar doncs, el gimbal o el pal per anar gravant i tal. Però avui, com porto la jaqueta gran, tinc tantes butxaques que no recordava l'última vegada que havia sortit sense el cinturó. Tota aquesta zona pot ser alguna cosa així, que ja estan preparant. Segurament, Hòstia, fa caloreta i tot, que bé. Doncs mira, ja ho tenen preparat pel dia de demà, queda ben segur, serà un dia molt especial. Continuem per aquesta zona del darrere, mireu la carpa que tenen muntadeta. Encara no podré sortir. Sí, encara sí. Això també deu ser pels supervips. Pels supervips. Mireu, Ui, què m'ha passat? Sí, amb les seves cadiretes i les tauletes per posar el got d'aigua. Tot ben preparat per demà. Vinga, va, que ja estem a punt d'arribar a la part de tribuna. I ja anem arribant a poc cap a la part de tribuna, va marxant el sol, va marxant la llum. Mireu, tota aquesta part, aquest diamant on hi col·locaran els vidres i les portes de la nova botiga blaugrana. Ja està, ja tenen tota la façana pràcticament amb el metall col·locat, a falta d'anar col·locant els vidres. També veiem dos dels accessos, aquests accessos que últimament van canviant bastant les etiquetes. Tenim la porta 1 i al cantó la porta 23. Entrades que ben de segur potser no quedaran definitives. I continuem amb la tònica aquesta d'anar veient com, si fos un divendres normal, estaria ple de treballadors. I ara no tenim a cap d'ells, òbviament, que no estiguin treballant per les zones superiors, perquè també totes les grues les tenim tancades. Ara sí, veiem els reflexes de les bigues, com van provant les lluminositats interiors. Estan a màxims, així que els que podeu gaudir demà del partit, gaudir aquesta part interior amb tota la lluminària a punt, també serà inèdit, perquè hem vist el que era, de moment, un entrenament que era de dia, però durant el dia de demà sí que serà inèdit la lluminària durant el partit. Quin fred que fa! Per cert, també, clar, com tinc els zooms, probablement demà mogui un... Bueno, demà no, avui, ara ho esteu veient, 17 del matí, mogui un dels zooms cap a la zona del parc, que per la zona del parc és on els aficionats estem, abans d'entrar a l'estadi, doncs fem aquesta festa molts cops per partits importants i probablement demà també passi, hauria de passar. Llavors, encararé un zoom cap allà, tots els que vulgueu saludar, doncs estareu allà gravats.
Jo crec que demà és un dia inoblidable per tots nosaltres. Anem a l'estadi o no anem a l'estadi. I com a mínim deixar-ho immortalitzat. Esperem que tot funcioni bé i que YouTube i altres... Que no passin coses rares, per favor, que no passin coses rares. Va, anem a entrar dins, a veure si... Igual que a l'estiu teníem l'aire condicionat, ara han engegat les calderes. Bé, ara sí que podem denotar que va molt endarrerit això, ja veieu com està picant el sol contra les càmeres i contra tot. Mireu, mireu la de treballadors que teníem per l'interior. Bueno, no sé si són treballadors o és gent fent la volta de reconeixement que els han entrat perquè ho veguin, perquè estan anant per la part de la grada d'animació i diria que demà encara no està disponible. Llavors ja veieu l'estadi preciós des de la zona de Gold Nord, des de la zona que no s'hi podrà, tenen les tanques de separació preparades. I ja veurem, a veure com va evolucionant tota aquesta part. Mireu, el sol encara està bastant amunt. Això deu portar unes 3 hores de delay o alguna cosa així. Però bé, res que no estiguem acostumats. Com a mínim estan, i esperem que siguin d'avui, també. Segur que sí, perquè no hi ha gaires treballadors, si us hi fixeu. I com tenen tots els cartells preparats, tots els fanals, serà preciós de veure. Vinga, va, anem a mirar abans que marxi la llum. I ara sí que sortim a treure el cap per la part de tribuna i mireu, ja ens falta mig cartell de la porta... Algo. No sabem ben bé què és, no sé si serà la 5 o la 6, aquesta d'aquí, o la 4, perquè diria que, efectivament, aquesta porta també és una porta que està un pèl confosa, perquè, bueno, igual és la porta 2 i per l'esquerra és la porta 3 de l'accés VIP. No ho sabem. Llavors això suposem que serà la porta 4, perquè cap a l'altra banda va restant. Llavors, més o menys, ja tindríem clar què és aquesta zona d'aquí. Sí que és veritat que es va fent fosc, tenim les llums obertes i es veu a tot el reflex de la gent de dins. Aquí estem intentant que es vegi la part inferior, però bé, és bastant complicat. Aquí tenim tota la xavalada, passant la tarda, mirant l'estadi del Barça, clar que sí. I poquetes cosetes més. Ja us dic, no es veu, no tenim treballadors, igual que a tots els altres llocs. I aquí veiem com aquest d'aquí agafa la bici i ale, se l'emporta. Si algú troba a faltar una bici dels voltants del Camp Nou, sapigueu que aquí suposem que era seva. Però si no, mireu, que ja tenim la part de l'entrada de la botiga. I atenció, que ara sí que estan tancant el camió, se l'emporten, ja sabeu, aquí està, per si el voleu trobar. Vinga, va, anem tirant cap a la part de fora. Abans passem per la zona d'interior de la tenda, bueno, la botiga on tenim aquests seients antics de l'estadi. I atenció que en principi els nous això són un pèl més petits, són un pèl més estrets. Així que estareu ben apretats i molt millor per no passar fred, això està clar. I mireu, aquí tenim les estructures metàl·liques que comentàvem abans, que hem vist des de lluny, que estan també col·locades a la part de la botiga. Aquestes estan col·locades a la part del que serà el Barça Cafè, que ara el veurem des de l'esquerra. Ara estem un pèl més a l'esquerra, tal com hem dit. I mireu, aquesta estructura, encara tenim armadures a l'aire. Vol dir, encara queda per formigonar, no? Sembla que les han posat per després donar-los una capa de formigó per deixar totalment solidificada la paret dels blocs de formigó prefabricat. Hòstia, quin vent! Mireu quin goig, La muntanyeta dels pixats, quin goig que fa! Igual que la festa que tenen muntada de plataformes elevadores. Clar, a tota... Pràcticament, si s'hi pot accedir a l'estadi per 3/4 parts, està tot aquí. Mare meva, avui hi ha tant de silenci que el simple fet d'estar parlant em genera eco. És a dir, en algun moment que crido més del compte, que acostuma a ser sempre, notem una mica de tornada d'eco en aquesta majestuositat
d'estadi. I bé, aquí tenim totes les plataformes elevadores col·locades, aquests panells de portes que ja s'utilitzaran, que vaig tenir el privilegi de passar-hi en l'entrenament de l'equip. Llàstima que no tingui entrada per demà. I com vèiem, amb un cop d'ull a la tranquil·litat de quan no es treballa. És lo preciós de quan això estigui fet, poder estar al cantó d'aquesta majestuositat d'estadi, sense tot el soroll constant de les obres, serà espectacular. Serà molt tranquil·litzador. Bé, no tinc paraules. No tinc paraules. I bé, anirem tirant cap a la part més cap al Gol Nord per veure la festa de la plataforma elevadora, a veure com està per aquella part. Ara que estem per la part del Gol Nord, veiem també quanta maquinària a part de plataformes elevadores tenen emmagatzemades, i el que sí que ja estan preparant tot aquest sector perquè es pugui utilitzar el més aviat possible. Però bé, és això, imagineu-vos, clar, ja han fet algunes parts per poder deixar la maquinària i altres perquè els aficionats es puguin moure. Veieu tota aquesta part neta, encara tenim alguna maquinària però estaria en retirades d'aquí, i en aquesta part del gol, just del Gol Nord, sí que estan separades i tenim totes aquestes plataformes elevadores a l'interior d'aquesta àrea de treball que encara es mantindria tal com la veiem. Aquí tenim aquest elevador que l'estan utilitzant com a muntacàrregues, i sí que tenim desmuntades totes les estructures exteriors que teníem muntades fa setmanes i mesos endarrere. Si us recordeu, hi havia un munt de puntals col·locats aquí al Gol Nord per anar entrant els palets dintre de la 0,5 plens de material. Ara sí, anem tirant cap a la part de la masia a veure quins canvis tenim per tota la part del pàrquing. Tinc ganes de passar-hi, per això em fa cosa que es faci de nit, perquè tota aquella àrea també té moltíssimes novetats. L'han formigonat just la setmana anterior, i a veure com la tenim, sobretot el forat, no? El forat d'encaix entre la masia i el pàrquing. A veure si podem treure algunes imatges d'aquell punt, arribem a temps a agafar-ho amb llum. Mireu aquesta zona, com la tenim preparada. Sembla que també serà part dels accessos. Sembla que serà part dels accessos, no sé si per aquests dies, però mireu, teniu l'accés K col·locat aquí a dalt, a la part del córner de Gol Nord, amb el lateral. I de fet, mireu també, totes les plataformes elevadores que tenim col·locades a l'interior en aquests accessos, tal com es veu, sí que han tombat, Han tombat. Això tampoc ho havia vist. Si us hi fixeu, abans tota aquesta part estava plena dels panells metàl·lics que ara han avançat fins a aquest punt, preparant aquestes portes d'accés K, i la quantitat. Aquí tenim la segona rave de plataformes elevadores sota cobert d'aquest córner del lateral amb Gol Nord. Vinga, va, anem abans que acabi de marxar la llum del tot. Ara si agafem la part del lateral. Doncs va, anem tirant cap al lateral ja. He de dir que ja he entrat en calor, Aquesta jaqueta abriga una barbaritat. I ara sí, ara ja que portem caminat un bon tram, mira, res com fer exercici per entrar en calor. Ja jo quan em poso aquests dies, quan algun dia arribo a casa
de la feina i encara he de fer una mica més de feina i tal, o he de teletreballar algunes hores, sempre penso, en lloc de posar la calefacció, que no, perquè s'ha d'estalviar i s'ha de pensar en el planeta, no s'ha de gastar energia quan no cal. A vegades va bé, a mi ja em foten la bronca a casa també perquè posem la calefacció, o sigui, perquè volen que la posin, jo sempre soc el que està en contra, i sempre dic, si tens fred, fot 10 sentadilles, home, fot 10 sentadilles i ja veuràs que bé et quedes. Poseu-me als comentaris com es diuen sentadilles en català. Ara no ho recordo, m'ho han dit algun cop, però si m'ho deixeu als comentaris, us ho prometo que ja ho memoritzaré i no me n'oblidaré. Vinga, va, que arribem a la cantonada. Es nota, hòstia, a la tardor en principi cauen fulles i les plantes es posen músties i tot el que tu vulguis. Però aquí, salvatge, la selva, sortint. No havia hagut tanta vegetació aquí al cantó de l'estadi en la vida, perquè jo passava per allà. I ara ja quasi en surt un arbre. Pràcticament tornarà a sortir els arbres talats d'aquí a saludar-nos. Va, anem a veure què hi ha. Doncs bé, tenim el pal endavant. A veure si veieu alguna coseta, però ja veieu com tenim el foradot aquest amb la lona de color blau. On encara ho hem d'acabar de perfilar tot això, però sí que és veritat que la part superior del pàrquing, com a mínim fins l'accés, ja ho tenim ben definit. Va, anem a continuar cap a l'esquerra, però ara que ja ho tenim pràcticament tot formigonat, ja tenim ganes de que ens treguin també les tanques de la part del lateral. Bé, i la sort de que haguessin tret totes aquestes planxes en el seu moment és que ara ens permeten veure... Ojo, Mira, perquè ja és... Mira, aquí està la porta de 12. Hòstia, està bastant preparat, no? Està molt preparat per poder accedir fins aquí. Esperem que la part intermitja estigui tancada, però el més probable és això, és que es pugui accedir per la part de Gol Nord a l'estadi, per on hem vist, per l'accés K, i també mireu aquí avall com estan preparant ja tot aquest tram, com estan col·locant aquests pals, per on per sobre hi haurà de passar, haurà de pujar-hi el formigó fins a aquesta part, i ja han col·locat les plaques, a veure si ho podem veure, ara sí, com han col·locat ja els panells d'encofrat laterals per fer de topall al formigó. Ja ho veieu, ja ho tenim col·locat, això vol dir que ja queda pràcticament res per veure com comença a pujar el nivell d'aquest terra de la part superior del pàrquing, que mireu, mireu lo alts que hi som ara mateix a l'alçada de tot el voltant de l'estadi, fins i tot aquest bloc de formigó que tenim aquí a la dreta. Aquí veieu que fins i tot ja han posat com portes a la part superior, portes que probablement eren les que hi eren posades quan hi havia les escales i que ara no serveixen per absolutament res, més que per veure a través de les que ja hi han tret. I mireu també, a veure si podem tornar a fer... Ara, enfoquem aquí al darrere, no, li costa perquè no té llum. Ara, veieu, els panells d'encofrat que tenim col·locat per aquesta part, com estan treballant també en fer créixer aquest diamant. A veure si ho podem encarar millor des d'aquí. Exacte, en fer créixer aquest diamant d'aquí. Mare meva, quin vent fa, Agafo això. No em fio perquè encara em tira el mòbil cap a dins. La ventolera que fa, Està picant aquí tots els ferros. Mare meva. Però bé, tot i això la ventolera, traiem el mòbil per aquí, perquè ara sí que ja veieu, per acabar, com tenim tot aquest tram de la part del pàrquing més avançada.
Ja queda res perquè ens treguin aquesta tanca i puguem accedir com a mínim per veure l'interior. I ja mireu com estan fent proves de llum, sobretot per tot el tram, que sí que haurà d'estar il·luminat, aquest tram del lateral. I com anem veient els colors blaugrana, reflectint a cada superfície possible. Això serà una passada. Bé, ja tenim aquest últim tram, que com veieu, poc es pot veure, a veure si puc fer una mica de trampes amb això. A veure, aquí. Molt bé! Com estan encarant ja, aquesta part de l'entrada. Estan treballant. Mireu, quina preciositat de color blaugrana, Espectacular, espectacular. Quines ganes ja de demà. I ara sí, fins aquí Camp Nou Airs. Un altre dia espectacular. La veritat és que ara sí que feia molts dies que no podia donar-me una volta com Déu mana. Per temes de feina i tal, últimament vaig molt de bòlit. Però bé, faig el que puc. I quan es vol, perquè si no, la veritat és que mai m'havia vist creant contingut. M'agrada. Però sí que és veritat que crear-ne pràcticament cada dia és una feina, i quan ja en tens dues feines, doncs una tercera costa. Però la veritat és que vosaltres m'ho poseu molt més fàcil. Com sempre, moltes gràcies per tots els comentaris que em deixeu als vídeos, d'ànims, de motivació. Ajuden moltíssim a tirar endavant i a intentar cada cop que creem contingut millorar i poder portar-vos tot el que vulgueu i més. Així que podeu deixar els comentaris, com sempre. Moltes gràcies per donar-li el like, per compartir-ho, per seguir-me. I si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nou Airs. Vinga, va, fins la setmana vinent, o l'altra, i a gaudir el partit i a guanyar, per favor. Que entri la pilota. Fins la setmana vinent o l'altra.